Bé, anem a començar el nostre concert dels Palomino Shakers en aquesta nit tan super especial que ha tingut a bé d'organitzar l'associació Can Enric Miranda en col·laboració amb la MD de Vall d'Oreig. I bé, estem molt agraïts perquè ens hagin convidat aquesta nit de tercera nit de música a la fresca. Aviam si ens refresquem una miqueta.